bones a tothom. Estem en el primer dia del cicle de xerrades Inside Sant Babel, en el qual anem explicant i desgranant els diferents processos creatius d'aquest projecte, d'aquest disc. Avui és el primer dia i ens fa molta il·lusió perquè encetem moltes coses on molta gent que han donat molt de suport i han entregat molt de la seva experiència i del seu art en aquest projecte. Avui, el primer dia, farem amb l'intèrpret, l'acompanyant d'aquest disc, el segon dia amb en Joan, el tècnic de so, el tercer amb el càmera, l'Albert, amb el que vam registrar el videoclip, i el quart amb un dels participants, un dels productors que han participat en el proper disc, que és un disc sorpresa que ja veureu. I comencem, avui és el primer dia, ens fa molta il·lusió perquè tenim una de les persones que ens ha acompanyat durant més hores, més temps, amb més energia i amb més dedicació. Parlarem sobre el procés d'interpretació de la música conceptual feta amb textures. I ho farem amb l'Agustí Bosom, també el podeu conèixer actualment com a Arbre, que està presentant un nou disc. Agustí Bosom és músic, productor, compositor, artista, multiinstrumentista. Em va ajudar, em va col·laborar i va fer molt, ja veureu com, portant simplement amb una guitarra. I la feinada que va fer va ser descomunal. Molt bones. Hola, molt bones. Com estàs, Ran? Encantat de saludar. Molt bé, tu. Gràcies per estar aquí, xato. T'ho agraeixo moltíssim. Estava dient-te això, que realment ja estem aquí. Va ser poder presentar per nosaltres, crec que per nosaltres, i parlo en plural, és una satisfacció molt gran perquè aquest disc és un procés molt llarg. És un disc que es va gravar al llarg de 2 anys, va sortir més de 10 hores de gravació, d'enregistrament. És un disc d'improvisació instrumental, gravat en directe, a una sola presa i sense límit de temps. I així teníem tracks que se'ns feien, que podien ser de 5 minuts, de 7, però també de 15, 20 i 45 minuts inclús. El títol del disc ve del recurs sonor, que li diem que és el sound texture, que l'utilitzem per interpretar la música conceptual, el sound concept. I així donem una sensació de bombolla de so, de sound bubble. Què vol dir tot plegat? Doncs el sound concept és posar música, so, en un concepte específic. Pot ser material, visible, palpable o abstracte. I aquí va ser, on va generar tota la part artística i conceptual d'aquest disc, perquè es tracta d'improvisar, de fer música a partir d'un concepte que jo li donava a l'Agustí, que parlàvem i debatíem amb l'Agustí, i s'havia d'interpretar. I com s'havia d'interpretar? Doncs amb això que us dèiem, amb aquest recurs de fer textures, de no anar a buscar un ritme o una melodia, sinó de crear un ambient, un color sonor, un paisatge, com deia una vegada l'Agustí, i de tot això explicar aquest concepte, aquest objecte, aquest aspecte, que pot ser bé el riu, les gotes d'aigua, un mar, però també pot ser un per què, els dubtes, jugar, i tot això s'havia de fer amb música. I aquí va entrar aquest artista, i és important. Per què dic artista? Perquè jo no buscava una guitarra, jo no buscava només un guitarrista, sinó que volia algú que entengués tot el que era el paisatge sonor que buscava
I qui millor que l'Agustí, que és un artista polifacètic, multiinstrumentista, té una productora, Sensart, en el qual doncs, ha treballat en molts camps de l'art, tant sigui el teatre, sigui el cinema, sigui la fotografia, exposicions, etc. I això això donava un conjunt, una visió molt global i molt detallista de molts camps que era important per fer possible sonorament aquests conceptes, perquè, insistim, no hi ha una melodia, no hi ha un ritme, no hi ha un compàs, sinó que es tractava d'interpretar una cosa molt abstracta. Com vas entomar el fet de treballar a partir de música, del sound concept, de la música conceptual? Després ja veurem el recurs, però sí de dir, anem a parlar d'un concepte. Bueno, ho vaig entomar com un repte. Per mi, qualsevol cosa que em tregui del que habitualment faig o del que estic més avasat a fer, m'agrada experimentar de sempre, no m'agrada quedar-me sempre fer el mateix i tot i que jo em dedico potser més, o amb la meva part artística em dedico més a fer, a explorar altres camps de la música, la part instrumental sempre ha estat molt un camp que a mi adoro profundament i segurament he après a fer música instrumentalment des de molt petit. Inconscientment, parlo. Vull dir, no era conscient potser que estava estudiant música instrumental quan sentia depèn de quins discos, no? Però tot això queda, no? I quan em vas plantejar, ja ens coneixíem, que havíem treballat en altres projectes, no com aquest, alguna cosa similar amb les bandes sonores en directe, que ja hi havia punts, no? I tu m'anaves explicant coses i ho vaig trobar molt interessant. Molt interessant per diverses coses, sobretot perquè quan et donen una paleta de colors per explorar, clar, jo estic acostumat a treballar que o me la poso jo o ve donada, però vull dir que ja està molt escrita, no? I aquí l'havíem de construir de zero. Llavors això és una meravella. Per algú com jo això és una meravella, perquè li estàs fent un regal. Li estàs dient, ala, explora. Llavors això per mi és fantàstic, perquè tot i la teva direcció, a mi em vas donar carta lliure, no?, per dir, dins el teu rang, dins la teva experiència, la teva manera de fer, explora el teu instrument sobre aquest concepte. Que a mi això em va semblar genial. Es tracta d'utilitzar un recurs per explicar una cosa molt abstracta i, com estava dient l'Agustí, es tractava d'indagar en el teu instrument per fer-lo un mitjà de comunicació molt intern perquè no és la paraula. Crec que ens hem passat 3-4 vegades més de temps filosofant, divagant, inclús debatint doncs, com el tractament artístic de cada concepte, més que no pas interpretant-lo. I aquí està una de les coses que més m'ha agradat de tot plegat, és de com hem dedicat un temps d'abstracció mental, que ve des de l'experiència, òbviament, de les vivències, però d'aquesta extracció mental per després poder-ho ficar directament, insistim, amb una improvisació en directe. Per tant, veníem d'una preparació endarrere, de moltes hores de debat, de parlar sobre art, sobre la música, òbviament, però sobretot d'aquests colors, no? Com ho vam fer? Doncs ho vam fer-ho directament sense jerarquia de sonoritats, per això el sembava de tot condensat, i sense melodia, allò, la jerarquia aquella de melodia, ritme i harmonia, no? Que són els 3 pilars fonamentals. Per mi va ser una experiència brutal poder-la compartir de vull això, vull aquest concepte, com el podríem interpretar? Jo sempre ho he dit, la cara de sorpresa que vas posar quan et vaig dir en el primer tema i et dic white noise. Pels que no entengueu, white noise és el ruido blanco, el soroll blanc, aquell so... Doncs això amb una guitarra. A la que hi ha vibració no hi ha so blanc, és impossible. Sí. Quins recursos tu mateix vas anar desenvolupant o indagant per acabar traient doncs, el que tu tenies o el que tu volies expressar? Bueno, vam partir de la base, en quant a recursos, de treballar sempre amb res digital. És a dir, que tot el que féssim, tot i que passés per pedals, tractéssim el so, evidentment,
fos creat en el moment que gravàvem, no? I experimentar amb el moment que estàvem gravant i provàvem coses que ens despistàvem, no? O sigui, jo recordo a vegades allò, provar coses, merda, no? Aquí m'he passat de volum, aquí... Però clar, si no feies això, després, al cap d'una estona, no arribaves a trobar el volum exacte on volies o creies que podia semblar aquest concepte. Clar, els recursos no deixa de ser una guitarra i tot el que puguis fer amb una guitarra, en el meu cas. Per exemple, el cas de White Noise que expliques, clar, és el que deies, si no hi ha vibració, o sigui, si, el white noise és que no hi hagi vibració, és tot quadrat, vull dir, és una petita distorsió, per tant, amb una guitarra a la que fas una corda hi ha una vibració que és rodona, per tant, sinuïdal, per tant, no existeix, no puc crear white noise. Sí que em puc acostar a nivell sònic com podria ser el més proper que m'imagino jo, no, a white noise. Llavors vaig intentar, en aquest cas, doncs vaig intentar distorsions, overdrives, efectes, fregar la corda molt lleugerament per crear un so que semblés el so d'una ràdio. Tot el que se'm passava pel cap ho intentava aplicar. Llavors per això els tracks eren llonganisses, que dic jo, eren llargues. Però clar, perquè ens donàvem aquest espai, clar, i aquest joc és fantàstic. No només et vaig posar cara de sorpresa amb aquest tema, sinó me'n recordo que també un altre que per mi va ser clau, que va ser les bombolles, no? Perquè, clar, tu parlaves molt de bombolles i les bombolles, clar, amb una nota, jo me'n recordo que et deia, però una nota com a bombolla o com a concepte sònic, no? Perquè, clar, una nota puc dir que és una bombolla, però ben bé això no és el que tu volies, no? I llavors allà discutíem i parlàvem molt de com fer-ho, com tractar-ho, fèiem proves i ens acabàvem alliberant, no? I quan havíem fet unes quantes tomes, no? Vale, ara passem a un altre concepte, no? I després ja ho revisarem. Però clar, amb conceptes molt abstractes, aquí hi havia un gran repte, però abans passar bomba, ja ho saps tu, vull dir, el fet de trencar esquemes i buscar coses que aparentment no són factibles, et fan arribar a altres llocs. Realment el disc aquest, com he dit abans, i disculpeu si em reitero, és una improvisació, perquè havia de ser molt free, en directe. Llavors no hi ha música electrònica. Tots els sons estan executats en el moment, amb una flauta i amb una guitarra. Sí, amb l'ajut de pedals d'efectes, que ens donaven doncs, altres colors, altres marges, altres volums, però res més, res més. I això ens permetia donar-li aquest caire, aquest sentit, aquestes textures més orgàniques que anàvem cercant, no? Sempre amb el referent dels elements, però una cosa que ha dit molt bé l'Agustí és que nosaltres veníem amb una preparació molt prèvia, doncs de molt debat, de molta conscienciació de què anàvem a buscar, però evidentment nosaltres construíem una presentació, un nus i un desenllaç. Sabíem on havíem d'arribar, com deia l'Agustí, potser havíem de provar algun so que en aquell moment entra malament, però saps que has d'anar graduant fins a poder crear aquell so que estàs generant per fer la capa que estàs creant, no? Realment això va ser un laboratori brutal, perquè no només amb el que ja veníem de dir no, és que faré això, per anar a arribar a aquesta textura, quants loops haig de fer per arribar a aquesta capa, vale, doncs vaig provant. Però hi havia moltes coses que m'agradaven molt perquè l'organicitat aquesta ens portava a coses de dir, i això com s'ha muntat? De fet, ell ho ha dit, en el tema de bombolles, el tema de bombolles és el track H2O i és un track que són gotes que van caient. Això és un ritme. I nosaltres el que volíem és que anés asincopat tota l'estona, però és que després d'estar muntat, al mig track, veies que el ritme havia canviat. I aquesta era l'organicitat, aquest to tan orgànic que dius, ostres, ha mutat d'una manera natural. Tot sol ha anat canviant. Realment, jo crec que va ser un encert perquè, com dèiem un dia, no, de potser hem perdut una miqueta de qualitat de so, però hem guanyat amb una naturalitat que si no hauria estat impossible. Realment, la producció va ser
molt senzilla. Jo no tinc un estudi, o sigui, tinc un home studio, un estudi completament molt minimal, perquè a mi sempre m'agrada gravar fora si puc, però jo em gravo totes les maquetes a casa i llavors això ens permetia eh, passar-nos moltes hores a experimentar molt. Tot el que segurament no haguéssim pogut fer en un estudi, no, professional, això vam poder aquí estar i tenir-ho tot. Jo me'n recordo, vaig passar com no sé quant de temps amb tot muntat aquí en els dos despatxos que tinc, no? En un estaves tu, en l'altre estava jo, i amb els ordinadors enmig i tot cablejat. Això ens va permetre precisament tenir aquesta tranquil·litat de, bueno, ara amb aquest matís, perquè hem fet això, ha sortit això, ho escoltàvem una miqueta, llavors deies, aquest matís igual el podem enfocar cap aquí, el podem tirar cap allà. Clar, això és una llibertat absoluta, no? O de com si, ostres, ara estic, avui jo estic que no puc més, no? Ja hem fet no sé quanta estona, parem. Això jo crec que li va anar molt, molt bé al projecte i després la feinada que vas fer tu de condensar, que suposo que en parlaràs ara, no? Però de condensar tota aquesta botifarra que dic jo, no? Que hi havia tracks i tracks i tracks i hores, no? I de material que no és que hagi quedat descartat, és que el que explicaves tu ara molt bé, que és que sense aquell material no haguéssim arribat a l'altre. Escoltes l'àlbum i sents les parts més xules de l'àlbum, però clar, hi ha un treball previ que no és que te'l perdis, és que està condensat allà. Com estava dient a l'Agustí, és un disc, com us he dit, que vam gravar al llarg de 2 anys i va sortir material aproximadament unes 10 hores, del qual en sortirà 2 més 1 disc i tot i així retirem algun material, és a dir, que en fem 2 discos però en surten més. I sí que és veritat el que us deia, és a dir, hi ha tracks que eren de 45 minuts a 1 hora i perquè volíem arribar a la profunditat i una vegada havies arribat a la profunditat és queda-t'hi i divaga i la mous. Recordo el track Mar, que en el disc són 9 minuts, però l'original em sembla que són 47. I això és el que està referint-se a l'Agustí. Quan nosaltres vam acabar de fer tot això, teníem dues opcions. Una era entrar a estudi i tornar-ho a gravar, però clar, tota aquest caire, aquest to orgànic el perdríem perquè ja estava construït des de tot aquest dialecte, des d'aquesta improvisació natural, i per l'altra era de dir, bueno, i com ho fem amb aquests tracks tan llargs com ho fem? I aquí sí, com deia, doncs vam haver d'editar fent tracks bastant més assumibles, de 2, 3, algun de 2, 3, però majoritàriament de 5-7 minuts, doncs perquè l'oïda humà pugui endinsar-se, gaudir, però sense saturar, perquè sabíem que era un viatge important. L'únic que s'ha mantingut, a l'últim track, el temps és original, no s'ha editat, tal qual s'ha presentat i s'ha ficat en el disc. Però la resta sí que hem hagut de fer una miqueta de preselecció, de dir quines parts són les més destacades, perquè bueno, doncs el públic ho pugui menjar d'una manera més comestible, no? Què és amb el que més vas gaudir, tu? Bueno, jo crec que amb el que més vaig gaudir, jo crec que és una mica entroncant amb el primer que he explicat, que és la llibertat de poder experimentar i buscar i coses que no se'm donen habitualment, no? O sigui, per molt que jo em posi jo sol aquí a casa a experimentar amb sons i tal, quan portes anys fent música, arriba un moment on intentes anar a lo més senzill, perquè fer-lo més senzill a vegades és el més complicat. Aquesta experimentació va ser in situ en directe. Aquesta llibertat, per mi, és amb el que més vaig gaudir. Després, hi ha una altra part que és ja més personal, que és com la de ostres, no haig de pensar tot, no haig de pensar tot aquesta cosa. Perquè això és que ja ho saps tu, que quan produeixes un disco i quan refereixo no a, o sigui, artísticament, em refereixo al concepte, això és molta feina. Això el consumidor final dels àlbums no ho veu, veu el resultat final, però hi ha molta feina anterior. Llavors, clar, per mi és un alliberament en dos sentits, no? En el que acabo d'explicar i en el fet
és que tot això ho fa el RAN. Per tant, em connecto amb ell, a més que tu ho expliques de puta mare tot sempre, i intento captar la seva essència, el que m'està transmetent, i passar-ho pel meu salt. Clar, això és un alliberament en quant és que aquí has de pensar quan haig de parar, quan no. Ja m'ho dirà ell si haig de parar o no. I llavors ja et feia preguntes, vale? Però això com ho vols? Per aquí, per allà, tal? Clar, això és un alliberament doble per mi. No? Llavors això jo ho gaudeixo molt perquè estic concentrat només en la meva part d'instrumentista. La meva part d'instrumentista no és una part que pugui treure sovint. Per què? Perquè l'Agustí té com diversos, posa diferents cascos, ja saps tu, el casco de productor, el casco de cantante, el casco de... I llavors, quan només t'has de posar un casco, és una meravella. I clar, això fa que no t'hagis de preocupar de la resta. Evidentment, no vol dir desentendre's, però sí que et concentres, de fet et focalitzes. No? I això és molt xulo. Això també és veritat que es va notar, es va percebre, no? D'aquest alliberament, aquest relaxament que podies permetre, no? I és cert, òbviament, se li va notar, no? De poder deixar-se portar i experimentar, perquè al final en anglès és play music, no? És jugar amb la música, en el fons, no és només tocar, és jugar. Quan jo em vaig posar en mans, o l'Agustí es va posar en mans meves, va ser recíproc. Jo ja portava molt de temps divagant i el fet de poder-ho compartir i transmetre i aventurar algú més o ficar algú més en aquesta aventura, jo crec que alleuja per tothom. I jo sempre ho he dit, jo estudiava música per tocar amb gent, no per fer-la sola. I això és molt profitós, és molt enriquidor. Aquest disc seria impossible sense la participació de l'Agustí, en tant que l'artista que buscava com a instrumentista m'aportava a l'univers que jo necessitava. Val? Llavors això és el que fa que tot creixi. Amb què vas suar més? En què em vas patir més? En què vas haver d'apretar més? Realment no recordo cap moment així de crisi. Sí que recordo moments de no saber per on navegava. Jo crec que era més la part quan estaves potser tu buscant encara conceptes i llavors me'ls havies de traslladar però encara potser no els tenies clar. O jo no els entenia. Vull dir, no és era una qüestió doble, crec. És a dir, treballàvem amb una peça, un concepte, però és que, clar, ja havíem començat a parlar d'altres conceptes. I llavors el difícil per mi era vale, en quin moment estic? O sigui, en quin concepte estic? No? Perquè, clar, tots els conceptes són molt abstractes. Llavors, la dificultat jo crec que era concentrar-se, focalitzar-se i alliberar-se. És una mica meditatiu. O sigui, vale, m'està parlant de bombolles, no? Parlem de l'exemple de bombolles, no? Que era aquest que al final van ser tic-tic-tic, van ser copets rítmics que al final es van convertir en un riu, una aigua, no quasi, de gotes, no? Clar, això és meravellós, però fins que no vam arribar aquí, clar, ara explicat sembla molt fàcil, però fins que no vam arribar aquí, des de la nostra visió, això per mi va ser... No és que suéssim, perquè això ens ho passem bomba fent-ho, però sí que hi ha una part de dificultat. Evidentment, si no hi ha dificultat, no hi ha gaudi, no? Després, o sigui, és una dificultat una mica volguda. O sigui, suar, no. Segurament, potser, objectivament, seria que es va allargar molt el projecte. Però com que en aquell moment podíem fer-ho, jo recordo que al cap de, no sé quan era, ja quan vam fer un peron, al cap d'un any, no? Perquè portàvem molta cosa feta, recordo comentar amb tu, dic, ostres, que no se't refredi massa això, perquè si no perdrem el to. Quan hi ha alguns projectes que s'allarguen molt, hi ha el perill que es refredi, que es perdi múscul i que es dilueixi una mica l'energia inicial, no? Per això no va passar. Vam estar molt de temps treballant-hi, com us hem dit, d'una manera molt minimalista, però era una flauta i una guitarra. I amb quatre pedals d'efectes. En el fons és que no en portàvem masses, tampoc no... Era una cosa molt minimalista. Llavors el que basàvem tot és en això de ser un mitjà
però per anar a fer el recurs de les textures. Però et volia preguntar amb això de les textures, de les capes, si alguna vegada havies treballat aquest concepte de fer música, de generar colors sonors o textures sonores. Sí que havia treballat, però sempre d'una manera interna, per coses meves. No havia treballat mai en un projecte extern, vull dir, ni de fet ni en una producció oberta, vull dir, que acabés sent un projecte per públic o en un disc o alguna similar. Realment crec que no. Sí que havia treballat en el Crip Show Fest, que tu vas participar també, i jo crec que allò va ser una bona llavor també, perquè la part experimental, instrumental, jo allà em vaig poder alliberar de moltes, o sigui, va ser no he explicat, però el Festival Crip Show és un festival de cinema fantàstic que es fa a Badalona i que em van encarregar ja fa 6 anys l'espectacle inaugural. Llavors passàvem una pel·li i creàvem una banda sonora que tocàvem en directe per a aquella pel·lícula. Llavors allò vaig abocar ja tota aquesta part instrumental i experimental. Clar, però això en quant a directe. Llavors, en gravació, realment, a part de coses meves, no havia treballat en un àlbum. Llavors, per això et deia abans el del repte. Per mi, que em plantegin reptes que són afins a mi em motiva, no? Llavors, a mi això em dona vida i va ser com, vinga, vinga. O sigui, a més, ja saps que amb tu a muerte, vull dir, i sí, m'encanta tot el que fas. Què t'ha portat? Si no el disc, la manera de treballar, no sé si com a intèrpret o instrumentista, què t'ha portat o si t'ha portat alguna cosa això de cara al futur per poder integrar en algun altre lloc o... Bueno, el que m'ha portat aquest projecte sobretot és el nivell de preciosisme amb el que s'ha treballat. Tot i que sembla una cosa molt etèria, perquè quan ho escoltes, evidentment estem parlant de capes i parts atmosfèriques que semblen atmosferes i capes i tot això, però que hi ha molt de treball darrere, el nivell de conceptualitat de, del projecte, o sigui, de cada tema que hi ha darrere. Això crea una estructura, o sigui, jo me'n recordo que tu portaves la teva llibreta, i jo mirava la llibreta i al final et vaig dir no m'ho ensenyis, explica-m'ho, perquè quan mirava la llibreta portava pàgines i pàgines i pàgines no, de coses que dius, mare de Déu, no? O sigui, aquí darrere hi ha una feinada que, que aquest nivell d'estructura, aquest nivell de profunditat, jo, per exemple, no sol treballar... O sigui, jo m'ho miro tot molt, molt. Però hi ha moments on tot allò que t'has mirat ho has de deixar córrer. O sigui, i llavors hi ha un moment on, vale, ara jo he fet aquesta feina i, clar, amb aquest projecte no podíem fer això. Havíem de tornar-hi constantment, per si ens desviàvem massa, per si havíem anat a parar a un altre lloc. Vull dir, a mi em va portar molt la manera de treballar. Les formes de treballar són les que m'omplen segurament més. Hi ha 3 preguntes sempre que faig a tots, o us vull fer a tots. Valoració entre la projecció personal a l'inici versus el resultat del final. Perquè, clar, jo et vaig portar un projecte molt conceptual, molt estudiat, de coses meves, escrites, com tu bé deies, venien molts apunts, com us he dit en en algun altre moment a tots, tot això ve d'un projecte anterior que inclús hi ha un inici d'un llibre, de tot això, d'aquest projecte. Quina valoració en fas? Jo crec que la valoració respecte inici, resultat final, és a dir, producte final, no? Si ho podem dir així, eh, és, és, és impossible de valorar per la senzilla raó de que jo no volia ni podia imaginar-me quin seria el resultat final. Jo no tenia cap intenció d'arribar a un lloc que ja conegués. Si haguéssim arribat a un lloc on ja he sentit discos que sonen així, ja he sentit projectes que sonen així, potser et podria dir, doncs, home, la meva valoració potser m'esperava que procuro treballar amb molt poques expectatives o zero expectatives i llavors això t'allibera molt, que jo estic repetint molt el concepte d'alliberament, però és que aquest projecte per mi va ser això. El resultat final és realment un lloc
on jo no podia preveure que arribéssim. Per tant, això és fantàstic per mi. És que no són projectes que puguis treballar habitualment. Llavors, això són regals. És un regal que tu m'has fet a mi, igual que tu deies que jo t'he fet el regal d'eixamplar-lo a la meva manera, i a mi el resultat final m'agrada molt. O sigui, jo flipo molt posant-me'l i escoltant, i viatjo, i torno a viatjar. I a més, viatjo diferent cada vegada, que és una cosa que m'agrada molt dels àlbums, que no em portin sempre al mateix lloc. Quan tinc ganes d'escoltar coses que m'obrin la ment, que no tota l'estona que hi hagi matisos, que pugui descobrir matisos cada vegada que ho escolto. Per això, com us deia, per nosaltres va ser un viatge de laboratori, d'aprenentatge i artístic, però això per vosaltres, pel públic que ho rebi, l'hem concebut com un viatge sonor a través de paisatges. I aquests paisatges, a més d'haver fet un videoclip, vam fer un videotrips. De cada track, al meu canal de YouTube, hi teniu un videotrip que acompanya visualment a la música, és a dir, que teniu un viatge audiovisual, i mai més ben dit, perquè realment és el que buscàvem, és això, aquest poder de la música de relaxació, de viatge, de profunditat, de misteri, de descobriment. Jo no m'imaginava, és a dir, m'imaginava els colors de cada concepte, però no m'imaginava la bellesa de tots els viatges, de tots els paisatges sonors. Realment és dels discos que més ens hem treballat, més hem gaudit, més hem analitzat i elaborat, i alhora el resultat ha estat el més platòric, el més gran, el més genuí, inclús diria. Sant Babel, que és aquest primer disc. Ara dintre de poc sortirà un nou disc en el qual diferents artistes produeixen una variació, un remix de música electrònica d'aquest primer, en el qual l'Agustí també hi és present, i una segona part del Sant Babel en el qual continuem amb l'Agustí, i aquest sí que el deixarem més dintre d'uns mesos, però Agustí, has participat en el següent disc que sortirà en breu, en el qual l'Agustí ha produït un tema. Com l'has entomat? Clar, jo vaig intentar fer tot el que no em vas deixar fer amb l'altre. És com... que és clar, si allò eren capes, doncs vaig anar a fotre aquí 30 bateries, vaig a ficar 30 guitarres, després ho vaig anar retallant. No, ho vaig fer molt pensant en música que m'agrada molt a mi dels 90, fins i tot a finals dels 70, els 70, així, que és el punt hipnòtic, no? O sigui, un punt hipnòtic on hi ha una capa sonora i d'allà jo al sentir, em passa que quan sento aquest disco jo sento notes on no hi són. No? Per què? Perquè el disc em transporta i no és que jo me'n recordi de què riff, no, si el que em costa és trobar el riff que feia, perquè clar, està allà amagat amb tantes capes i tants sons, és que es creen altres sonoritats, no? Altres harmonies. O sigui, jo recordo que la meva primera idea era no volia tractar la teva pista d'àlbum i volia afegir, o sigui, volia que al centre fos la pista tal com estava i volia afegir un color diferent, no? Llavors volia afegir patrons rítmics, no? Llavors vaig jugar molt amb els patrons rítmics. El que passa que de seguida ja vaig començar a afegir algunes guitarres, teclats, baixos, i va quedar creant una cosa que bueno, és ben curiós, no? És ben curiós, però ho vaig des del principi vaig pensar el mateix, dic, on et porti. O sigui, jo tenia aquesta idea i fins i tot recordo que et vaig demanar, tinc una mica més de temps perquè se m'ha acudit una cosa que no estic segur de si fer o no, que era aquesta segona part de posar harmonies. Jo tenia el tema ja creat, però vaig dir, bueno, vaig a jugar-hi amb harmonies. I llavors recordo que t'ho vaig ensenyar i vam acabar de decidir, no? En aquest disc de remixes has fet una producció molt continuista dins de la radicalitat del rock,
no? De fer aquests bucles, com una textura de rock, no? De molta, com tu deies, molta bateria, molt de drift, i jo reia perquè quan nosaltres treballàvem en el Sun Bubble buscàvem referents, pensàvem referents, parlàvem de referents dins de la música minimalista, de l'ambient, però recordem que l'ambient és música electrònica, és del gènere d'electrònica, i nosaltres no estàvem fent res d'electrònica, era una flauta i una guitarra, i aquí podíem trobar doncs, a Brian Eno, Lost Hill, Robert Rich, Alba Noto, Ryuichi Sakamoto, etc. Però hi havia un disc que no anava a acord amb el Sound Bubble i em fa molta il·lusió perquè s'assembla molt a la producció que has fet i és un disc que per mi m'encanta, és un dels discs més importants per mi, que és un disc que és el de Noi, aquest grup alemany de rock i és un efecte hipnòtic de guitarra i bateria. Moltes hores de nits allà parlant sobre el nostre projecte amb música d'ells del fons i la producció del remix que has fet, i potser parlo molt subjectivament des de la percepció que m'ha arribat, té molt d'aquest color de noi i se'm va posar la pell de gallina, vaig dir, és que és ideal, és que és ideal. Com us deia, anem acabant. Us animem a tots que escolteu el disc, sisplau, escolteu-lo, gaudiu-lo. Els 14 tracks no seran tots del vostre grat, però segur que n'hi ha algun que despertarà alguna cosa amb vosaltres. Animar-vos també a que ens seguiu perquè en breu sortirà un nou disc, el Samba Remixes. Agustí, t'ho has passat bé? Has estat a gust? Fantàstic, ja saps que parlar amb tu i de la teva música és sempre genial i bueno, ara que no ens podem veure tant per la situació que hi ha, ja saps que enyoro veure't i fer música amb tu, per tant, d'aquí poc espero que ens puguem retrobar i és un plaer sempre. Moltes gràcies per estar avui amb nosaltres, estar aquí amb mi, aguantant-me, conversant, parlant i sobretot el que més important per mi és moltes gràcies per ser partícip d'aquest projecte tan gran, tan xulo i fer-lo tan bonic. Ens veiem aviat a tothom i us esperem en les següents xerrades d'aquest cicle Inside Sun Bubble. Moltes gràcies, adeu!